L'aigua està refrigerant, està accelerant el procés de condensació de l'alcohol. Saps? Aquí l'alcohol s'està evaporant. Y el vapor está pasando... Qué guapo el efecto de las burbujas ese. El vapor està passant per aquí. Clar, és que si està molt alt, se'n va l'aigua també. I això és el que no volem. Quina temperatura tenim? 84. Vale, anem a deixar-ho així. Vale, doncs el vapor, només el vapor d'alcohol, el vapor d'alcohol és el que està passant... Al otro tubo. Està passant per el tub de dins i és això, quan es condensa, el que arriba aquí. Perquè l'aigua entra i surt. L'aigua només està per refrigerar. Condensi més ràpidament. ¿Vale? Ya lo he pillado. Gràcies. Vale, y aquí temperatura... Temperatura estamos a 83. ¿Qué? Mira, ara surt. Ho has gravat? Sí. Tampoco, ¿no? I ho pots gravar des d'aquí. Veus? Sí. Alcohol, Pur. Vale. Deixa això. Després parlem. ¿Vale? ¿Preparados? Sí. A veure si comença... temperatura, que se nos está yendo. Ahí va, ¿dónde va? 75, 76, Hola. 77, 78, Mira, 79, 80. Està sortint l'alcohol. S'ha mullat... Ai, bueno, da igual, és meu.